el tenis taula tornava a repetir trofeu estiuenc a la Setmana Esportiva. Trofeu organitzat pel Club de Tenis Taula de la Pobla. Un matí de campionat de caràcter amistós per a tots els públics i la inscripció era gratuïta. L'edició de diumenge va tindre bona participació entre jugadors en edat escolar. Principalment ells i per a tots els jugadors aficionats estava organitzat este torneig. Un dia que va donar opció de competir a molts jugadors de l'escola i tots aquells aficionats a aquest esport de raqueta en format reduït. El que volem és fomentar l'afició del tenis taula en la Pobla i en la comarca. S'han apuntat 25 jugadors aficionats, com ja t'he dit, i el que hem fet ara ha sigut jugar en la fase de grups, que eren 25, 5 grups de 5 jugadors, i els dos, el primer i el segon, passen ara a semifinals i al quadre final, i en aquesta tònica estem. Després d'un any amb la nova junta directiva del club, es dona per aconseguir l'objectiu d'acostar aquest esport als més joves del poble. Este últim curs esportiu, l'escola ha crescut fins a 20 jugadors. Una xifra molt alta, tenint en compte que parlem de tenis taula. Amb este dia la temporada arriba a la seua fi, quasi 11 mesos d'activitat per al Club de Tenis Taula, que tornarà a començar el pròxim mes de setembre, on tots els seus equips federats intentaran millorar els resultats d'esta campanya, uns resultats que des del club es valoren de manera molt positiva. Amb la disputa del campionat de tenis taula de la Setmana Esportiva, els jugadors del Club de la Pobla tanquen la temporada. Moment de valorar resultats i començar a posar-se reptes per a la nova temporada. Hem tingut una temporada molt agradable, ens ha vendut un grapat de trofeus i sense dubte el campionat d'Espanya per equips en la modalitat de Aleví. I hem ficat a un jugador dins dels 16 millors jugadors d'autonomia, de la comunitat autonòmica, havent pujat de categoria i ara estem que havent adquirit una plaça en segona nacional, és a dir, que la Pobla tindrà un equip en segona nacional a partir de setembre. La competició disputada diumenge ens deixa els següents resultats. El millor jugador en edat escolar va ser Carles Martínez. A la classificació general, el tercer classificat va ser Michel Pérez. Segon lloc per Aitor Sevillano. I com a campió del trofeu de tenis taula de la Setmana Esportiva va quedar Carlos Ron.